El llibre A mi què em passa s'ha presentat a Benimodo. Es tracta d'un llibre en valencià que recull els textos publicats al blog Me das un beso bonita, que des de març de 2014 arreplega les vivències de Carmen Morera escrites per sa mare, Tona Català. Una història de superació personal que narra la història de la protagonista. Carme tenia un blog, i té encara un blog, que es diu Me das un beso bonita. Resulta que aquest blog tenia molta acceptació, però jo li veia possibilitats de passar-ho a paper. Perquè un blog és un blog, però quan passes a un llibre té una altra vida. Considerava que la història que contava Tona i les experiències que contava Carme devien de ser conegudes per moltes persones i més enllà de la vida a la xarxa. Li vaig proposar a Tona, que Tona i jo som amics des de fa molts anys, i Carme i Enric i tota la família, li vaig proposar de que se fes el llibre. Es tracta de 90 pàgines on descobrir com és la vida de Carme, comptada amb grans dosis d'humor, però també de tendresa. I és un llibre, doncs això, un llibre de superació que ella conta i en un to d'humor fantàstic, perquè el que nosaltres hem dit sempre és que el que no volíem era donar pena, sinó que és un llibre que te fa situar-te on estàs i que la vida és preciosa, però de tant en tant te pega algun col, i en aquest cas va ser quan el naixement de Carme, perquè després ha sigut, per a nosaltres ha sigut una meravella poder-nos superar en ella. Les seues autores són Tona Català i la pròpia protagonista. Els pares de Carme ja es van adonar des d'un principi que anava a ser una xiqueta especial. Ella és l'autora, la protagonista del llibre. Va néixer el 9 del 9 del 99, el 9 als peus, a la ciutat de València. I Carme el que conta és que ella ho conta en primera persona, és que des del primer moment els seus pares, és a dir, nosaltres, ens vam adonar que ella era diferent. Carme és diferent, va néixer una hipotonia, vol dir que no té to muscular, i vam haver de treballar-la des del principi. I el que hem fet ha sigut contar, ella conta què és el que ha suposat per a ella aprendre a caminar, aprendre a controlar els esfínters, a parlar, a riure's, perquè Carme, una de les coses que més ens va cridar l'atenció quan va néixer és que no plorava. Ella no plorava, va estar un any que no plorava mai, i era el que la feia diferent. Un llibre amb molt d'èxit que en breu llançarà la seua cinquena edició. El llibre, la veritat és que pensàvem que seria un llibre de consum molt, molt limitat, perquè és una temàtica que, pues, que la gent li podria tirar un poc... No, la gent no té ganes de llegir coses que són tristes o que aquest tipus de coses, però està a punt de ser la cinquena edició. Això per a un llibre escrit en valencià és moltíssim, i és un llibre que ens agrada molt veure que agrada tant a la gent més xicoteta, perquè a la gent que ja té, ja que pot llegir de 10-12 anys, però d'alguna manera a la gent de 90. Un esdeveniment cultural organitzat des del consistori de la localitat on es pretén donar a conèixer la història de Carme. És un llibre que ja porta diverses edicions, però si venim al canal el coneixíem, l'hem convidat i avui estarà per ací. A mi m'agraden fer aquests actes, més que altres, la veritat, els actes culturals, presentacions de llibres, concerts, és el que la veritat d'una vida d'un alcalde i d'una vida d'un poble. La presentació va tindre lloc a la Casa de la Cultura de Benimodo, on tots els assistents quedaren captivats per la personalitat de Carme.